abans que res un gran alleujament i alegria, i per fi és com una mica tornar a la vida. I per altra banda, una reafirmació de que el teatre és necessari, i sobretot és necessari en moments difícils com els que vam viure fa uns anys i un any i els que hem viscut ara també. Doncs és la seva empatia i la capacitat crítica. Doncs la Laura, el meu personatge, diguem que les opinions polítiques de la seva família discrepen molt de les opinions polítiques de la seva parella, i ella es veu fent un paper de mediadora que cada vegada és més difícil. Doncs regalaria una entrada a Rajoy i en general a tothom que tingui ganes de reviure aquells dies des d'una posició privilegiada com és la de l'espectador, una mica més distant, una mica més calmada, per poder reflexionar sobre el que ens va passar i el que ens passa.